Formació professional en Administració i Gestió a l'Institut La Pineda. Aquests estudis professionals permeten que l'alumne i l'alumna adquireixi la formació de qualitat necessària per arribar a assolir les competències i coneixements professionals d'aquest sector. Però què millor que ens ho expliquin els nostres alumnes. Em dic Pol, tinc 21 anys i estic estudiant aquí a l'Institut La Pineda. Estic estudiant ara mateix el segon curs de grau superior d'Administració i Finances. Em dic Xaima, tinc 23 anys, visc a Premià de Mar i vinc aquí a estudiar tots els dies a l'Institut de La Pineda. Estic fent primer de SAP, Administració i Finances. Hola, jo sóc la Sandra i estic estudiant el grau superior d'Assistència a la Direcció. En el meu cas, és el tercer any que estic al centre, ja que també vaig fer el grau superior d'Administració i Finances i vaig voler seguir formant-me. Soc Cerezade, tinc 27 anys i estic estudiant el grau superior administratiu d'Administració i Finances. Em dic Sara, tinc 24 anys, vaig decidir estudiar el cicle superior d'Administració i Finances. Hola, em dic Ana Manero i estic estudiant el segon any de Gestió administrativa. Jo vaig fer el batxillerat humanístic i sempre m'han interessat les lletres. Llavors vaig fer la selectivitat aquí i vaig fer estudis àrabs i hebreus perquè realment la filologia era el que a mi m'agradava. Vaig decidir combinar els meus estudis amb el grau superior d'Administració i Finances, dedicar a l'administració però amb els meus coneixements de llengua. Vaig estudiar Llengües i Literatures Modernes a la UB en rus i francès i després vaig estudiar un màster en en estudis de traducció a la UPF. Aquí estem aprenent com gestionar una empresa, sobretot tema comptabilitat, tràmits administratius, fiscalitat i tot l'àmbit de l'empresa. Bàsicament, el funcionament de les empreses, com s'administra, és molt més complet del que jo pensava, perquè sembla que els ordinadors ho fan tot, no? Però bàsicament estic aprenent moltes coses sobre jurídica, impostos, coses que realment serveixen al dia a dia, no? A classe aprenem a assistir a la direcció i a altres departaments en les activitats d'organització i funcions administratives i documentals. També aprenem a gestionar la documentació i la informació externa i interna. També aprenem a desenvolupar projectes, a treballar en equip, estudiem nocions de comptabilitat i també estem estudiant dues llengües estrangeres com són l'anglès i l'alemany. Doncs estic aprenent sobretot comptabilitat, que mai l'havia tocat, estic aprenent comunicació, tota l'àrea de recursos humans, gestió financera i sobretot també com fer totes les coses que es fan a una empresa. Aprenem a veure com portar la comptabilitat d'una empresa i també hi ha tot un sector més jurídic, més tot el tema més documental i encara que no sigui tan jurídic, però també tot el tema més tributari. Llavors és bastant ampli en tot el tema de... Aquest cicle formatiu he après moltes coses, ja que jo no tenia coneixements d'aquest rang professional i m'ha agradat molt. Les sortides professionals i acadèmiques són molt àmplies. Amb el grau mitjà s'opta el títol de tècnic des del qual ja es pot accedir al món laboral o continuar estudiant un altre cicle de grau mitjà o passar a un grau superior. M'agrada aquest cicle perquè sobretot té molta sortida. A qualsevol empresa es necessita personal que tingui el coneixement sobretot de la comptabilitat, dels tràmits que s'han de fer i penso que té molta sortida. Doncs poder combinar els meus estudis àrabs, ja que soc d'origen marroquí i ja coneixia l'àrab i tot el món, poder combinar amb l'administració. Les meves expectatives de futur és treballar assistint a la direcció amb totes les eines que he après durant aquest cicle i també aprofitant aquesta experiència per créixer professionalment i personalment. També amb aquest cicle em proporciona la possibilitat de poder seguir estudiant un altre grau o altres cicles superiors. La meva expectativa de futur és poder aprofitar tot el que estic aprenent i poder treballar
en algun lloc de l'àmbit del que estic estudiant ara mateix. Doncs espero que quan em tregui el títol pugui optar a treballar sobretot en una empresa o a qualsevol lloc, però que sigui del que he estudiat. Suposo que poder col·locar-me en una empresa en un tema més d'atenció al públic i potser fins i tot l'administració pública, en un cas que fos possible. Després de fer aquest grau mitjà, vull seguir amb aquest rang professional i vull fer 2 graus superiors, que és un 3x2. Amb el grau superior s'opta el títol de tècnic superior amb inserció laboral molt ràpida i si es vol continuar estudiant es pot fer un altre cicle de grau superior o accedir als estudis universitaris sense proves d'accés. No ho dubtis, si creus que som al camí pel teu immediat futur, visita el nostre web o millor, passa't pel centre. T'esperem a l'Institut La Pineda.